Doncs sí, feia 11 anys que a Barcelona no s'exposava Chillida, una mostra individual de l'artista, i per nosaltres, com us podeu imaginar, és un privilegi, és un plaer poder-lo acollir, haver col·laborat amb la Fundació Chillida, que també doncs és una cosa molt important perquè ells ens donen suport a l'hora d'organitzar l'exposició. I com us dic, nosaltres tenim una activitat internacional, fem moltes fires arreu del món, i sempre la nostra intenció és exportar aquells artistes que són de Barcelona, que han tingut molta connexió amb la ciutat, com és el cas de Chillida.